a mí me gusta hacer muchas fotos y las fotos a esta hora no salen muy bien, pero encantada, me gusta mucho y Girona es muy bonita, me encanta. M'ha agradat més que altres anys, sincerament. Però perquè trobo que hi ha més flor, hi ha més natura. Altres anys havia vist més art. En comparació amb altres anys, bueno... Home, aquell any dels miralls no era gaire... Va haver-hi un any que sí que no va ser gaire maco, però aquest any sí. La veritat és que és preciós, com cada any, cada vegada es llueix d'una manera diferent, però és molt maco, la veritat. L'escala de la catedral a mi m'agrada perquè està molt natural, no? Sembla que hagin deixat anar les papallones. Sí, és bonic. Aquest any està molt maca, amb flors naturals, la veig molt més que en altres anys. En aquest punt sí, però en general una mica més pobra. És molt maco i el temps acompanya molt i està tot molt ben adornat. Aquest any s'està sorprenent una mica tot el temps de flors més que l'any passat. S'està retornant amb l'essència d'anys passats, d'anys anteriors. I molt xulo, sobretot aquí a la catedral. De moment m'està semblant el més bonic. Sí, és molt xulo, està superben decorat i totes les flors com que fa molt, no sé, dona com molta vida, no sé. Doncs mira, aquest any s'ha superat. Els espais, hi ha poder menys espais que altres anys, però els que hi ha, per mi, són molt més treballats i més bonics, perquè hi ha molta flor.